Citats, el podcast dels doctorants, amb Aina Frank i Raúl Peinado. Hola, hola, hola! Benvinguts i benvingudes a Citats. Aquí estem un nou capítol més. I què ha passat des de l'última vegada? Com Des de estàs? l'última vegada, bé, millor, però sí que és cert que jo, per exemple, he començat docència, que una cosa està I recerca, què tal, l'altra... això? Primera vegada, no? Primera vegada. O sigui, jo al final sí que sóc mestre d'infantil i de primària. Una cosa és donar classe a infants, l'altra ja són gent que dius... Tengo miedo alguns, no? Bueno, són adults al final. I molt bé, la veritat. Guai. T'agrada? Sí. Bueno, adaptant-me, però bé. Bé, me feia molt respecte al principi, però ja bé. I tu? Què tal? Mira, jo et diria que malament una altra vegada, però no ho diré perquè realment... No, vull dir, veure, perquè si no sembla que tot com molt dramàtic. Està bé, no remuntar a vegades. El que passa és que estic una mica malalta, vull dir que si faig una cara així com de... És perquè estic malalta, però estic bé, avui estic bé. Vamos, vale? malalta i jo aquí al costat. Sí. Gràcies. Han començat el curs, però bé, estic Compartim bé. despatx, compartim virus... Compartint-ho tot, contenta, perquè estic acabant de tramitar, perquè la burocràcia és terrible, per anar-me'n d'estada a Xile, ja ho saps, no? Però la gent no ho sap. Amb l'Aina és això, comences un projecte i de cop diu marxo, i dius me va una mica regular, no?, el que se diu, però bueno. No passa res, ja ho estic gestionant, Sí. tot això. Estem fent intensiu de gravacions, vosaltres no ho notareu, perquè al Exacte. final tot s'anirà publicant quan toque, esperem. Esperem que sí, és a dir, no? Gravant cada setmana, publicant cada 15 dies, a veure si així ho poden gravar, que, no? Tot ho farem. I, bueno, això, la burocràcia i totes aquestes coses pesadíssima, haver d'emplenar projectes que t'autoritzin d'aquí, que t'autoritzin d'allà, firmar no sé quantes persones, però al final sembla que bé, que me'n vaig. Amb un petit problema en tema passaport, però ja està tot solucionat i ja me'n vaig. Ella perd un passaport un mes abans de marxar. 3 setmanes, però bé, Coses. bé. Molt bé. I això? Avui, dia especial perquè també tenim un altre convidat, segona cita de citats. Segona cita de citat, primera cita amb aquesta persona i és una cita que me fa super d'il·lusió perquè jo ho dic, és com un inici d'un acudit, perquè serem un lleidatà, una mallorquina i un valencià. Llavors mos fa molta il·lusió tenir aquesta primera cita i com a bona primera cita, el primer que fas, no?, quan quedes amb algú per primera vegada és presentar-te. Qui tenim avui aquí? Qui tenim avui aquí? Te vols presentar, Marc? Bé, gràcies Aina, ja ho has fet tu. Però sí, jo sóc Marc i com heu dit, soc de València i avui anem a fer un poc com la cançó de la gossa, que m'has mullats. T'estime. És veritat! Ho anem a mesclar i res, soc investigador predoctoral així en la FEPS i és el meu segon any. Tu has de pensar ara que aquí Tens una primera cita, tens no? una primera cita i tu t'has d'explicar i arribes en aquell moment en el qual has d'explicar el que seria A què te dediques? i tu a què et dediques. Uau! No, és com un moment de... Com explico que estic fent un doctorat, que estic... Sí. No? Hay que fer ameno. Sí. Bé, jo estic dins d'un projecte que es diu els cursillos de selecció professional, ¿vale? Que estudia un sistema d'oposicions o un sistema que va substituir a unes oposicions que se va implantar en l'època de la República. Vale. El govern de la República fa una aposta molt forta per l'educació, s'implanta l'educació pública, mixta, gratuïta, obligatòria, val? Obre moltes escoles, però clar, se troben el problema de fan falta mestres, com els reclutem. I s'inventen estos cursillos un poc així a la marxa que eren uns cursos de formació però que alhora servien per a tindre la plaça i dins d'aquests cursillos els feien de tantes maneres d'avaluar-los, era un diari de cada dia de lo que anaven fent i expressaven la seva opinió, era prou lliure per lo que hem vist i tenim els originals del 1932. Uau. Vale, segona república. Sí. Sí, el primer any Super. que se fan els cursillos tenim que són 13 dies de formació, tenim els diaris dels vora 200 cursillistes. Que guai. Uau. I quant de temps era de formació? Perquè 3 mesos. 3 mesos. I vosaltres teniu 13 dies. Sí, que corresponen al primer mes. Que el primer mes se feia el que és una formació més teòrica, pedagògica,
i una cosa que feien les classes modelo, que diuen, que era observaven a un mestre donar classe, segons mes feien pràctiques, igual que podien fer ara, i el tercer mes anaven a la universitat. En aquest cas, els de l'Escola Normal de Lleida anaven a Barcelona a fer cultura general, sobretot. Tot aquest document històric, diguéssim, d'on surt, com has arribat a fer aquesta investigació? Perquè, clar, jo ara vull aquesta documentació de fa tant de temps com... Ja, dir, com arribes en aquesta informació, Sí. dius? Aquesta informació la té l'arxiu de la UDL, que el recupera de l'escola normal, el van classificant, que el descobreixen, tota aquesta paperassa que de repente un dia obris una caixa i dius, això què és? I això ja fa més anys, no estava jo present, però més és la història. I t'anava a dir, i tu amb aquests, vosaltres, no? Amb aquests diaris, quins objectius, o vull dir, què és el que voleu fer? La idea és, la paraula seria contemporaneitzar-los, és a dir, agafar-los i portar-los al segle XXI. Que ens servisquen el que diuen estos futurs mestres, alguns ja havien exercit inclús, perquè quan els llitges dones compte de los reivindicatius, la força que tenen, com viuen la seva professió, com inclús estos diaris sent una eina d'avaluació, que s'estaven jugant una plaça, critiquen d'una manera constructiva el que ha fet el mestre en esta lecció modelo que ells veuen. Com no concorda la lliçó que els han donat pel matí i el que veuen ells per la vespre. Entonces, ells són conscients i són molt progressistes. És a dir, el que els han donat pel matí era tota aquesta part més pedagògica, no? Dius, Sí. I clar, ells veuen que hi ha com una part del matí... Més innovadora, més que dels ideals de la República, que ja s'obria més al carrer, a l'escola, la intentaven apropar, però després, quan ells veien la pràctica, no es concordava. No diuen, el que m'estàveu ensenyant, no tots, és a dir, No, clar, al hem de fer també hem de fer una selecció de qui fa una descripció més simple, que també està bé, però n'hi ha que sí que fiquen un poc el dit en la llaga. I són molt guais de llegir perquè, sobretot, han de mirar el context de que els estaven avaluant en això. És heavy perquè, clar, de normal, quan te van avaluar o el que sigui, tractes Dius una lo bo. miqueta de... Exacte. Sí, és com... Imagineu-vos que esteu fent vosaltres el diari en la vostra assignatura com a alumnes i aquest diari compta per a l'avaluació. Tu poses en el diari el que el professor, professora o la mestre vol escoltar. Clar, perquè jo ara estava pensant, perquè tota aquesta gent, perquè clar, has dit que tenia més de 200 persones que havien estat fent aquest curs. Sí, vora 200. Vora 200, vale. Tota aquesta gent després tenia plaça sí o sí? No, tots no. Tots no. I vosaltres sabeu qui sí i qui no acabeu tenint plaça? Ara Ai, que guai. tenim com els primers 200 que van entrar ahir. I després, quan vam escorcollar l'arxiu de la Universitat de Barcelona, perquè com tota la documentació acabava allí, hem de tindre clar que els estudis de magisteri de l'època no eren universitaris. Entonces, Era una escola normal, se li deia. Escola normal. Entonces, la documentació sí que acabava d'estos cursos sí que acabava en la universitat. Pots veure els llistats de la gent que anava superant la primera fase, el primer mes, el segon i el tercer. Ho trobo superguai, entonces, això. qui se queda per el camí, qui a l'any següent torna a repetir el cursillo. I ara, per exemple, veus que qui passava i qui al final tenia aquesta plaça eren més aquests que tenien aquests diaris més crítics o més descriptius? O això No té... El cotilleo. No, Sí, perquè... l'interès. No, però jo veia perquè pensava amb això que dius de... Eren molt crítics i jo deia que realment aquesta crítica aconseguia... Es repercutia. Exacte. Això no està analitzat en profunditat, però no té un per què. Ens quedem sense cotilleo. No, perquè llavors imagina't, no? Que clar, Sí. que tota aquesta gent que es critica Acaba fora. acaba fora. No m'està agradant que pensis gaire, saps? O sigui, Sí, fora. clar, que una cosa és el model que des de la República se volia impulsar i l'altra realment el que se fa després, no? Dius, bueno... I bé, a partir d'ahir, la contemporaneització d'aixòs diaris la fem en l'alumnat en formació de mestres del segle XXI, fent-los fer el diari i fent-los fer aquestes connexions que intenten fer a classe un poc de pedagogia crítica i que ells
i s'expressen d'una manera lliure. Han començat a fer-ho ja? És la Sí, intenció sí. de començar-ho? No, ja duen uns anys d'implementar-lo. Són sonava, igual sonava. de crítics, ara, també? Se te o- veu en la cara. No, és que sonava pregunta de ara faré una pregunta que veuràs. No. Se li veia en la cara. Sí, Què No. t'han dit a tu els alumnes? No, però el fet de la crítica que hi ha ara és semblant a la crítica que hi havia aleshores? Són com més light? No, n'hi ha aspectes que sí. Sí que és de veres que assisten en la universitat i el tema de que el diari siga avaluat pesa. Clar. No tenen tota la llibertat, encara que vulguis donar-la, Sí. veus com un poc de que te donen el que et demanes. Que alguna volta inclús ho han preguntat, però què vols que pose? No? Clar. És curiós. Però n'hi ha, això, igual que els del 32, n'hi ha que destaquen. I aneu mirant, no?, com fer-ho perquè que siguin cada vegada més crítics dins aquesta pedagogia. Un poc la crítica. forma d'aplicar-lo. S'hem donat compte que si deixem al final de la classe 5-10 minuts per escriure, per vomitar, diguem, no? Tot el que han sentit durant la classe, com que queda més viu i després ja pots fer la reflexió més en casa, més pausada. Que és, si te'n vas a casa i has de recordar la sensació que havies viscut, realment ja l'has perdut. I ara la pregunta és Com has arribat aquí? com has arribat a fer això que estàs fent ara? És com el camí bueno, no és lineal, per dir-ho d'alguna manera. Jo acabé l'ESO per acabar-la i faig un grau mig en aquest moment d'electricitat que me'l bote, que no me serveix per res, i després sí que entre a lo que és el grau superior d'educació física, el que és el TAFAD, conegut per molts. I a partir d'ahí, com que ja començo jo a dur-me millor en l'estudi. Fins ara no havia sigut un gran A estudiant. vegades connectes quan connectes. O Sí. sigui... Bueno, i que potser no li veus potser tampoc l'interès inicialment i després comences a veure coses que més t'interessen, no? Vull dir, però comences... Un canvi de tot. Exacte. En aquell grau superior és quan comences a veure'te més A veure interessat. que estudiar pot ser interessant. Vale. Pot ser una via... Bé. Vale? I no se m'havia donat mal, és a dir, quan jo me posava, jo treia, però el que passa que no me posava. I a partir d'ahí és quan li noto l'interès i acabe aquest grau superior, poso a treballar i tal, però sí que vaig buscant les formes de fer l'accés a la universitat. I entonces sí que tenia clar que el grau de mestre. El grau de mestre a mi me donava força per soltar tota aquesta ràbia o aquesta reivindicació més social de canvi, no? de fer canviar les coses des de l'educació. És maco que algú que ha fet educació justifiqui el fet de faig educació per tal, no per... És que m'agraden els nens. Això jo te diria que la broma després és boníssima, La broma no no entra. Algo més, com? Digueu, no passa res. No truca gaire? Cuidado. No, però està superbé fet de fer educació amb una miqueta més de neguit dins del cos, diguéssim. Bueno, aquesta idea de dir, escolta, a mi realment m'agrada estudiar, m'agrada aprendre, això és superinteressant perquè no m'havien ajudat abans a veure que realment m'interessava, alguna cosa així. Sí, no? i entren molts factors, entra també la típica del jo seria mestre i no seria com els que jo he tingut, que això també entra. I res, a partir d'ahir jo vaig tirant i sempre m'he estirat a la rama de l'esport. Sempre he fet molt de monitoratge, de temps lliure educatiu, vinculat a l'esport, i jo ho tenia clar. El que passa que ja en quart de carrera, jo buscant beques de col·laboració d'iniciació a la recerca del que fos per treure pasta, bàsicament. Però era una finalitat més de dir, ui, veig que ja això me pot servir com a remuneració, que no més de vull fer recerca. No, era buscar pasta. Vale. Era buscar pasta, No, però... vull dir, No, al final quan eres precari... Per això, no. Lo que fa el Raül per €1. Check. No, les coses clares. Jo faig tota aquesta recerca dins de la web de la universitat per veure què n'hi havia i trobo una beca de col·laboració en el Museu Pedagògic de Castelló. Jo vaig fer el grau en la UGI, en la Jaume I. I jo entro allí, em manen faena, la faig
i cobre. I res, ahir entré en un món subterrani, literalment, perquè està en el soterrani de la facultat, i entra en un món on tot el món és escoltat, on la veu de l'estudiantat pren una altra forma, on se treballa des de l'amor a l'educació. Clar, això canvia. Primer te descol·loca. Però una volta allí, seguís, me parlen molt bé d'un màster de psicopedagogia que n'hi havia, el faig. També allà. També allí. I faig el màster, seguís vinculat al museu i ja acaba el màster i tot i seguís vinculant al museu però ja com a voluntari, com tots els professors i professores en actiu i jubilats que segueixen allí i que fan tota la feina i pues uno més, no? I res. Alguna volta havíem mencionat de fer doctorat, la possibilitat, però clar, sense contracte era impossible. És una mica... Ho tenia clar. I un dia me crida el Joan, la persona en la que jo contactava en el museu, i me diu, m'han dit de Lleida que em van a treure un contracte, una beca predoctoral, si te vols presentar. I jo, pues allá que vamos. I entonces contactem i me preparé tota la paperassa i tot la memòria, tot. I res, i creuant els dits molts mesos mentre se resolia tota la burocràcia. Sí, poca broma, perquè al final aquest tràmit també... Sí, un tràmit llarg. I així ha acabat. Que bé. A part és molt curiós perquè és com que al principi que comences a explicar tota aquesta cosa com aquesta desil·lusió pel sistema educatiu i tot això, al final és com un cercle, no? I acabes arribant a un lloc on sabeu de l'estudiant sabeu diferent, te comences a interessar en totes aquestes coses, vull dir que deies això de estic molt centrat en l'esport i tal, però sempre hi ha hagut com aquesta part també més social, més de pedagogia crítica, més de... no? Sí, crec que sí. Crec que la forma en què jo he fet, per exemple, el que us contava, tot el monitoratge ha sigut tirant per esta vessant. Molt social, de fer poble, de fer comunitat, de que no fos un temps lliure mort, sinó... sense adonar-me'n, intentava que fos educatiu. És superinteressant, perquè a part és una cosa que també hem comentat algunes vegades, no? Que sembla com que quan fas tesi, el perfil com que te veus, fas ESO, primer de batxillerat, segon de batxillerat, primer de carrera, segon, tercer, quart, màster, i amb un expedient superbrillant vas i comences, no? Una cosa superlineal, a més de... Quan ho tenies clar des de fa molt de temps i dius... Pues quan estaves fent el grau aquell d'electricitat que ens havies comentat... La universitat en si estava ja molt lluny. Lluny. La universitat era algo impensable en casa. Clar. I imagina't. És superguai aquesta evolució, aquest recorregut, diguéssim, fins que arribes a... Hi ha gent que encara no m'ha quadrat. I ara que ja sabem sobre la recerca del Marc i la seva trajectòria... Què toca ara, Què toca no? ara, per favor? La pregunta del precari. I doncs ara en Marc agafarà una d'aquestes preguntes Com a bon predoc. i mos la respondrà. Escull bé, sisplau. Però jo la faig i responeu vosaltres? No, vale. tu la fas i la responem els tres, però comences tu, El doctorat no remunerat, què? Cosetes. Va. Pues una putada. Claríssimament. És a dir, jo ho veig... no te diré impossible perquè hi ha gent que ho fa, no? Però és que ho veig tan complicat que és... De fet, és el que deies tu, que et van proposar com aquest contracte i va ser com un, si no hi ha contracte, no m'ho plantejo, potser. No. Jo a treure's el barret de qui ho fa, encara que ho faig en més anys, la veritat és que és increïble i la puta és que és un abús. Quan t'apreten i no estàs remunerat, a part, no estàs remunerat, no, que has de posar tu els diners, no? I això és el que a mi me fallava, que si damunt n'hi havia que posar diners, jo no, impossible. Perquè aquesta també és una altra, que tu, per exemple, quan tens un contracte, per exemple, i estàs en un grup de recerca, des del grup de recerca, si tenen alguna finançació o alguna ajuda per algun moment puntual... Aquí està la cosa. Quan no, eres un estudiant més
que te pagues totes les fotocòpies i el que no són Sí. fotocòpies. Bueno, i després que això dius matrícula, no? Perquè ara tu deies que potser si tens algun grup, fins i tot te poden ajudar a pagar matrícula, però és que si no, si estàs en un grup, per exemple, que no té fons, que podria passar, t'has de pagar també la matrícula. Que és molta gent, per cert. Vull dir, jo vull recalcar que estem dient això, que estem parlant des d'una posició de privilegi, Sí. però que hi ha moltíssima gent, però no dir immensa majoria de persones que fan tesi sense contracte. Sí, és que és contradictori, perquè estem demanant menys precarietat, no? O que s'acabi aquesta precarietat, però clar, hem de pensar que hi ha gent que s'ho està currant sense contracte. Sí. També hi ha una cosa que em dona molta ràbia d'això de que no estigui remunerat, que és que tu al final, durant el doctorat, estàs generant coneixement, Sí. estàs fent articles, estàs fent recerca, estàs generant. Per què no ha d'estar remunerat aquesta generació de contingut? I la teva firma sempre està per baix de la universitat o la institució que... Sí. Clar, això és una cosa superinteressant de dir, no estic contractat, Però però la meva firma està com surt amb aquesta universitat que jo li estic pagant, no? sí, sí. Mola treballar, mola reivindicar, Sí, una cosa no lleva a l'altra. i també seria guai aquesta pregunta com a tal que la pogués respondre algú des de la posició de no Sí. estic cobrant, Molt com bé, estic... perquè així som tres que tenim el contracte. Sí. Vols fer una cosa, Raül? Vols Què? tornar a ficar aquesta pregunta? A veure si apareix en A algú. veure si apareix un altre dia algú que no tingui contracte. Me sembla superbé que ens doni la seva... Des de la vivència. Des de la vivència. Sí, perquè hem sigut els homes parlant de feminisme, així. Sí. Bueno, i ara, secció final. Redoble. Segur que has vist el pilot. Sí. Perquè aquí ve a citats. Regala ciència. Has portat alguna Sí, cosa, sí, Marc? Tenia moltes idees. Val? Bé. Està molt bé, perquè quan ens va tocar a nosaltres és com que anàvem just a dir què Sí. faig? Hi ha gent que en té moltes. Havia tingut moltes idees i he dit, vaig a deixar alguna per als altres i crec que he acertat. Vale. Vale? Perquè vos he portat Estic emocionadíssima. la financiació dels vostres contractes. Com? Pensava que em donarien diners i... Sí, però ja d'aquestes altures ja... Vale? En piso! Però podeu veure que no està ple del tot, falta una part, és el quart any, me l'he minxat, però disculpeu. Molt bé. Per qui ens està només escoltant, ens ha portat com un pot, que és com el típic cofre de les monedes de xocolata, Sí? i està per la meitat. Val? Per lo que està comentant de l'últim any, el quart any, Que s'està lluitant per aconseguir. Hi ha hagut algunes promocions, diguem-ho així, no? Alguns anys que s'ha Sí. aconseguit, sí, però... per ara no està de fijo. moment, exactament. cosetes. I ara uno que va més en consonància en tot, que vos he postat dos llibretes Oh, m'encanta! per a que feu el vostre diari de citats o del doctorat. És increïble! Sí, home, jo vull el verd. No, Jo ho he deixat al mig i cada un que tria. Ai, he anat superràpid, me sap greu, però si vols després ho discutim. és maquíssim. M'encanta i m'encanta i m'encanta. És fantàstic. Ai, moltíssimes gràcies. Després A haurem de, vosaltres. quan tornis de la nostra segona cita, Haurà podem que comentar el diari. I super en consonància amb el que estàs fent realment. Molt Molt ben trobat. increïble. I a més amb la pregunta. També. Sí, sí, perquè Ha aquesta, sortit? fet aposta, Ha eh? sortit rodó. Good Un job. aplaudiment pel Marc, Pues per no? aplaudiment pel Marc. Sí. Així que fins aquí l'episodi d'avui, el capítol d'avui i... Fins a la propera i... Apa, A passeig! A passeig, ciao! I xipot.